El temps ha finalitzat. Tan sols dues de les tres parelles passarà a la següent fase del concurs. Una d'elles serà eliminada pel jurat de cuina i guanyi i, per tant, perdrà l'oportunitat de participar a la semifinal. Membres del jurat, on voleu? Rosa i Loli, concursant d'Eivissa. Podeu acostar el plat cap aquí. Heu fet dues coses? Expliqueu-m'ho. Hem posat... és un mar i muntanya, també és molt típic per Catalunya, porta pinyons, i està tot cuit abans de ficar dins el calamar. Farcit ja amb tot cuit i tot fet, amb el sofregit, i llavors fregit i posat al plat. I veig que heu fet un pa. És molt atrevit, això, eh? Sí. Perquè sereu les úniques concursants de cuina i guanya en fer un pa, eh? Com l'heu fet, aquest pa? Express? Pa express. En quin temps l'heu fet? 30 minuts, 35? 35. I què du aquest pa? Porta la farina, una miqueta de sucre moreno. Fa l'oreta de sucre? No, l'oreta que fa és de matafaluga. A Eivissa li fiquem matafaluga, al papallès. Increïble, aquest pa. T'ha agradat? M'estic al·lucinat. Com ha cuit el farcit de dins? Heu donat paella o...? Sí, amb una paella. Us ha quedat molt bé. Gràcies. Hem confiat en dues coses. Jo confiava en el pa i confiava en que el farcit els agradaria. Per molt que faltés la salsa, però que el farcit els agradaria. Però no les tenia totes. No, jo tampoc. Concursante de San Salinas, por favor. Francisca, Margalida... Què tal? Com anem? Bé. Ha marxat tot? Sí, de primera. A veure... Què heu fet? A veure, com ho heu fet? Hem fet uns calamares a la mallorquina, rellenos con sus propias alas y sus patas, y huevo duro, y luego le hemos añadido... Hemos hecho un sofrito con cebolla, donde hemos frito los escamberlans y las gambas, que hemos puesto de acompañamiento, y una patata hervida, a rodajas con un picadito de perejil. Habéis trabajado muy en equipo las dos. Sí. Es como si habéis hecho toda la vida. Claro. Muy bien. Vamos a tastar. Está sabrosote. Le puede faltar un poquito al calamar, un poquito. Pero a mí el calamar me gusta un poco más duro que otros amigos. Ya veremos. Sí, claro. Gracias. El jurat ha trobat que el plat era bo, que la salsa havia quedat molt gustosa, que principalment és l'essencial. Amparo, Josep, concursant de Palma, plat a taula, per favor. Josep, has provat el plat que heu fet? No, la verdad no lo he probado. ¿Cómo puede ser que un cocinero presente un plato a un jurado y no lo haya probado? Yo, la verdad, en el principio del programa he dicho que donde hay alcohol no puedo tocarlo porque soy musulmán y bueno, no quería probar el plato porque lleva vino y yo, mi religión no me lo permite. Y yo, primero mi religión, luego pues la participación. Amparo, ¿no hay algún consenso en això? No gaire, creo que. No, ¿eh? Hem vist durant tot el temps hi havia un poc de debat, fins a un punt que hi ha hagut un xoc cultural, no? Bé, una mica, s'ho podria dir, però normal, també. Bueno, important és consens, també ho tenim en compte aquí, eh? És a dir, que si haguessin de valorar la integració de la vostra feina amb equip,
en principi se nota, no sabrien quin és. Té molt a nivell gustatiu, té molts a porta, val? Gràcies. És un guiat, com han dit, no? És un guiat, pilotes per una part, estil de mà per l'altra. Anem a provar una de les parts més gustoses d'estil de mà, que són aquestes potetes. Crec que no em porta dir massa cosa més, no? Anem a provar les pilotes. L'utilització de la tinta a mi m'agrada molt, per tant, li dono molt gustós. I aquestes pilotes estan molt ben trempades. Entre tots haurem de decidir què passa aquí. El jurat ha valorat el pla. Bueno, jo estic bàsicament d'acord perquè es veu que el calamar ha quedat una mica dur perquè faltava temps de cocció i això no ho han pensat suficient antelació. I hi he estat d'acord amb ell. Vamos, Santi. Els altres tenien més vistositat. El plat dels altres tenia com més... Una salsa que al nostre li faltava. Una salsa que ens faltava per mort d'haver fet una cosa i no emplear el temps necessari. Una és donde... aquí, para probarlo. Quan el jurat ha arribat en el nostre plat, pues he vist que li agradava i he vist que sucava en pa, he dit que això segur que els agrada. He pensado que vamos a ganar porque ha hablado, dice que tiene sabor y la forma, o sea, de la forma de que hemos preparado la carne picada y la salsa y la pinta que tiene. Y bueno. Concursants, el jurat ja ha pres una decisió. Moltíssima sort a tots. Membres del jurat? No ha estat fàcil. Tots heu fet plats gustosos. Bons, tal vegada el que vos farà quedar a partir són petits detalls. Ho hem valorat tot, organització, tot. Loli i Rosa, heu fet un pa espectacular, m'agrada la recepta. Heu fet un calamar també molt bo de textura, jo m'ha agradat molt el punt que li heu donat als calamars, però sí, també era molt gustós, molt bo. Tal vegada després heu tingut el handicap d'aquella salsa que no se vos ha muntat. Margalida i Francisca, les parelles veteranes que venen a Cuina i Guanya, me tenen al·lucinat. Aquesta tranquil·litat, aquesta organització que teniu... Total, ho passarà en això, almenys si me passa allò que pic. La veritat que heu fet també un plat molt gustós, molt clàssic, en la seva salseta, que és tal vegada el que també vos ha faltat a vosaltres, Eivissa. Molt bé. I vosaltres també heu fet un plat molt gustós. M'encanta aquest toque de la tinta que li heu posat en el plat, aquestes herbes en el final que li ha donat el toque final molt fresc. Vosaltres heu tingut en compte moltes coretes, però ho hem valorat tot. Coldo? Bueno, ya lo tenemos decidido. Concursantes de Eivissa, dar un paso adelante. Loli y Rosa, habéis tenido problemas con la mayonesa de leche, habéis metido las claras. Y no ha subido. Una pena. Yo pienso que ens hem equivocat a la hora d'escollir les coses al rebost, perquè la primera prova amb la confiança de poder tornar-hi així, el rebost que ens ha jugat la passada. Pero un acierto de no haberlo extraído aquí. Rectificar es de sabias. Pasáis a la siguiente prueba. He sentit molta alegria en el moment que han dit passau a la següent fase. No m'ho creia. M'he abraçat tan a Rosa perquè no m'ho creia. La veritat és que... Estic molt contenta, molt, molt. És molt, molt, molt contenta. Ha arribat el moment de dir que la parella que queda eliminada
de Cuina i Guanya és la parella de... Palma, amb pare Josep. Heu d'abandonar el plató. Molt bé. Vale. Ses Salinas, passeu a la següent prova. Josep, Amparo, esteu fora del concurs. Què tal? Bé, una pena, no? Però bueno, fins aquí hem arribat, ja està molt bé. D'aquí no sortirà una amistat. No, l'amistat sigue. Jo l'he dit, en el trabajo hay que trabajar. Somos, somos una familia. Os doy súper bien después cuando hemos estado dinando. Pero dentro del trabajo hay que trabajar bien y hay que, porque si no... No me demandas. Es que me daba pena porque somos de Palma. Y yo llevo 25 años en Palma, centro. Y la verdad, conozco mucha gente y mucha gente está esperando para que Palma sea la ganadora. Pero al final han salido del pueblo, de Ibiza. Estamos, o sea, el concurso está dentro, o sea, de Palma. Entonces, de totes maneres, per continuar assajant els mercats municipals, vos entreguen en aquest lot de productes perquè continueu cuinant a casa vostra. Gràcies. Moltes gràcies per Cuina i Guanya. Gràcies a tu.